Gràcies per acompanyar-nos avui ací, al Palau de la Música de València. Este primer aniversari del projecte educatiu Saó, Arrels Compartides, és abans que res vostre. Sou qui convertiu les aules en espais vius, on doneu la vostra opinió, apreneu a escoltar. A prendre decisions de manera democràtica. Això és Saó, un espai fèrtil on l'alumnat té l'oportunitat d'arrelar i florir. El meu nom és Paula Hortolà i soc professora d'Elies Antoni Lledó de Xàbia i seré una de les presentadores d'aquest acte.